Aquesta tarda s'ha donat a conèixer la renda mínima garantida per part de l'estat espanyol. Aquesta mesura creus que és convenient? Jo crec que és imprescindible, però no solament per ara, he parlat amb molta gent. Jo crec que estem en una societat que hi ha molta gent que es quedarà o s'ha quedat fora del mercat, però s'hi ha quedat crònicament, és a dir, no tornarà mai al mercat de treball perquè hi ha feines, cada vegada les feines són més qualificades, cada vegada hi ha menys feines no qualificades, per tant, si no tens una formació mínima no les pots fer. Hi ha un percentatge de gent que aquesta formació per motius èquids, no per voluntat pròpia, sinó per motius familiars i per molts motius no la té, no la farà, i per tant és un col·lectiu de gent que no entrarà mai en el mercat de treball. Per tant, amb aquesta gent se'ls ha de la sortida. I ho dic per cuidar aquesta gent i ho dic egoistament, per les dues coses, perquè si aquesta gent ha de poder sobreviure i a més, els que tenim feina, si no volem que hi hagi més delinqüència de la que pertoca, de la també crònica, hem de fer que la gent que no pot accedir al mercat de treball pugui sobreviure. Per tant, si volem una societat solidària, madura i segura, la renda mínima és imprescindible. De fet, aquesta és una mesura que funciona a altres països, no? Crec que sí, sobretot em sembla que és Suècia, Islàndia, crec, hi ha uns quants, aquests més avançats, justament els més avançats la tenen. Per tant, és un invent que ja està fet i que funciona i que et permet aquell discurs de aquests que són uns ganduls que treballen, és un discurs que no treballen perquè no poden, perquè les feines no qualificades cada any hi ha menys, cada any i cada any hi haurà menys. I per tant, hi ha gent que es queda fora del mercat, que no hi pot accedir-hi i que se'ls ha d'ajudar. I ajudant-los amb ells, el mateix que passa amb les mascaretes, ens ajudem a tots, perquè ajudem a que aquesta gent pugui sobreviure, per tant, la gent que més o menys anem tirant, sabem que estem en una societat més segura, perquè no podem tenir un policia per cada persona, també tinguem-ho clar, això. Per tant, crec que és una mesura que ens va bé a tots, com a societat per sentir-nos més solidaris, que ho serem, i com a societat per sentir-nos més segurs, que també ho serem.